Bon dia a tothom, benvinguts. La primera és agrair a l'organització d'aquest Congrés de Govern Digital la invitació que ha fet a l'Agència de Qualitat i Avaluació Sanitàries a participar en aquesta ponència. Jo crec que no hi ha problemes de visió, estic davant de la pantalla però em sembla que tothom ho veu bé i tothom ho sent bé, això és el primer. No som massa gent, jo crec que no m'allargaré molt, a més és primera hora i tampoc cal fer-ho massa dens. Al final, si teniu alguna qüestió així, miraré de reservar 5-10 minuts per si voleu comentar alguna cosa després. El motiu de la presentació és parlar de la transformació de les dades en coneixement en el cas de salut. Ara comentàvem amb uns companys del Departament de Salut, clar, el primer per transformar les dades en coneixement és que n'hi hagin de dades. I també comentàvem que moltes vegades a Salut no expliquem totes les iniciatives de transformació digital que s'han fet fins ara, que són moltes, que han generat un volum d'informació del que es diu ara Big Data, Big, i que fan possible que es posi en marxa aquest primer programa, aquest programa públic d'analítica de dades, de reutilització d'aquestes dades. Per situar una mica en context, dir-vos que ja fa més de 10 anys que s'està digitalitzant tota la informació de salut. Està digitalitzada tota la informació a la recepta electrònica, alguns números són 150 milions de receptes a l'any, està digitalitzada la majoria de la informació de la història clínica, de vegades estructurada, de vegades sense estructurar i compartida, estem parlant de 100 milions de PDFs, per exemple, d'informació no estructurada per detrás de dades estructurades. Estem parlant de la imatge digital, tota la imatge mèdica a Catalunya està digitalitzada pràcticament. Estem parlant de 500.000 de fitxers cada dia que es generen, perquè una prova, un TAC, una ressonància poden ser 100 fitxers JPEG. Per tant, estem parlant de grans números. I com que aquests grans números el que permeten és tenir molta informació, el que sempre ha estat fent el departament és reutilitzar la informació per la gestió, per la planificació, i ara es tracta de fer-ho amb les tecnologies que estan sortint ara i amb més capacitat de procés, etc., fer-ne un ús més intensiu, i el pas que es dona amb el programa PADRIS, que es va presentar fa una setmana escaig, és facilitar-la per la recerca. Catalunya és un dels centres de més prestigi en la recerca mèdica i biomèdica, i la necessitat d'informació, de reutilitzar tota aquesta quantitat d'informació que genera el sistema assistencial és bàsica perquè la recerca pugui estar relacionada amb la pràctica clínica i pugui tenir un retorn per a la societat. Feta aquesta introducció, que és dir que nosaltres ens hem saltat la part de la digitalització, però que també hi és, comentaré molt breument quins són els motius i els fonaments d'aquest programa d'analítica de dades i per què s'encomana a l'Agència de Qualitat i Avaluació Sanitàries de Catalunya, l'AQUAS. L'AQUAS és una empresa pública adscrita al Departament de Salut i té com a missió generar coneixement rellevant per millorar la qualitat, la seguretat i la sostenibilitat del sistema de salut. L'AQUAS té diferents iniciatives, alguns les coneixereu, alguns no, com per exemple avaluar quines pràctiques clíniques són imprescindibles i quines no, és el programa essencial, o que hi ha tots els vídeos d'aquest programa penjats a la web de l'AQUAS, o, per exemple, iniciatives com la central de resultats, que anualment es publiquen els resultats de tots els proveïdors de salut del sistema de salut de Catalunya, o l'Observatori d'Innovació i Gestió en Salut, o l'avaluació de diferents tecnologies mèdiques. Des de fa uns anys, a més, l'agència té l'encàrrec de reutilitzar la informació de salut, d'estructurar-la, de facilitar-la per la recerca i per la innovació en salut. Aquestes són les funcions. També una part de compra pública innovadora, que és el més recent en el que està treballant l'agència. Això fa que participi en molts projectes i moltes iniciatives europees i perquè té molta projecció i molta participació i visibilitat a nivell europeu. Bé, els valors que estan darrere de l'agència o en la manera de treballar de l'agència es basen en que és un organisme fonamentat en el prestigi, amb la independència, amb la credibilitat, amb la col·laboració, amb la transparència, amb la fiabilitat. És una agència, per tant, té que complir aquests requeriments com a garantia que els treballs, les avaluacions que fa són les més adequades i són independents.
Quina funció tenen les agències d'avaluació, que potser són ens poc coneguts en els sistemes de salut? Com deia abans, és generar coneixement i evidència científica, i per això s'encarrega de la transparència en els resultats dels sistemes, el que us comentava de la central de resultats, i també, dintre de la central de resultats i amb aquesta iniciativa nova, de donar accés a la informació quan pot ser en obert, o de facilitar la informació sobre la que es fan les avaluacions del sistema a tots els ciutadans, tots els agents, tothom que és interessat. També es fan recomanacions per reduir la variabilitat en els tractaments, s'identifiquen millors pràctiques o es promouen innovació en sistemes sanitaris com la compra pública innovadora. Bé, aquest és una mica tot l'àmbit i la promoció de la recerca. Llavors, per què és important la reutilització de les dades en salut? Posaré un parell d'exemples que hem utilitzat al llarg de diferents presentacions perquè el tema de la reutilització de les dades és molt sensible, ha provocat un debat ciutadà molt important que ha durat pràcticament 2 o 3 anys i aquest programa s'ha iniciat després de 3 mocions parlamentàries en les que es demanava més claredat, més transparència, més controls en la reutilització de la informació de salut, que és especialment sensible, perquè es fes de manera que es complissin totes les garanties de protecció de dades que estableix la llei. Com deia, poso un parell d'exemples, n'hi ha moltíssims, de per què és important reutilitzar la informació del sistema de salut. Per exemple, tenim aquesta publicació, el Journal of Clinical Pharmacology, en la que es mira quina és la influència de la medicació en les fractures de fèmur. Aquest va ser un treball que ha estat publicat seguint els procediments clàssics, amb un seguiment d'un acord de pacients, i després la central de resultats va fer el mateix estudi, però reutilitzant la informació, o sigui, analitzant la informació que tenim del sistema de salut, en aquest cas en població de més de 65 anys, aconseguim una mostra de quasi 10.000 pacients, cosa que un clínic amb una iniciativa de la seva pròpia entitat proveïdora no tindria accés, i utilitzant les bases de dades de la prescripció farmacèutica, dels ingressos hospitalaris, del registre de mortalitat, i anonimitzant aquesta informació, de manera que no és necessari consentiment informat del pacient, només hi té accés persones que tenen un compromís signat de confidencialitat, i amb això es va arribar a un determinat resultat. Bé, la qüestió, si mirem, és fer aquesta comparativa i podem veure quins avantatges té reutilitzar la informació anonimitzada en aquest cas. El primer, en un estudi clàssic, un estudi tradicional, el primer que es necessita és el consentiment informat dels pacients perquè els clínics o els avaluadors o els monitors de l'assaig clínic tenen que accedir a la informació clínica amb dades personals d'aquella persona, tenen que llegir els seus informes d'alta, tenen que conèixer la seva informació clínica per poder fer l'estudi. En el cas que es treballi amb reutilitzant informació anonimitzada, aquest requeriment no és necessari, no és necessari un consentiment informat, cosa que fa molt més fàcil aconseguir més volums d'informació i informació de més qualitat. La grandària de la mostra en un estudi tradicional com el que hem vist era de 500 casos, per tant, les limitacions que té un anàlisi amb 500 casos és la que sigui, però és molt més reduïda. En canvi, en un estudi sobre el conjunt de la població de Catalunya que compleix aquests criteris que hem dit, fractures de fèmur, persones més grans de 65 anys, dona una eina molt més gran. Quin és el resultat de l'estudi? Com podeu veure, els resultats són similars, però els intervals de confiança, en el cas de, són 3 vegades més petits, o 4, l'interval de confiança és molt millor en el cas del nostre estudi i, sobretot, el primer estudi porta 2 anys de feina, l'estudi reutilitzant les dades és qüestió de setmanes o mesos. Clar, la potència que dona poder treballar a aquest ritme i accedir a la informació amb aquesta facilitat és molt superior i fa que la recerca tingui un motor darrere molt important reutilitzant la informació d'aquesta manera i no amb el sistema tradicional, cas per cas, consentiment informat i analitzant documents que estan personalitzats. Per últim, comentar que si s'hagués de refer aquest estudi, perquè dius, hosti, hi ha variables que no conec, ha intervingut nova població i tal, s'hauria de reiniciar tot el procés de demanar als pacients el consentiment informat, etc., en un cas, en el sistema tradicional, mentre que en el cas que es reutilitzi la informació del sistema no seria necessari. Per tant, hi ha algunes qüestions també, a més,
Ètiques, per exemple, que és dir, si jo tinc que fer aquest tipus d'estudi, per fer aquest estudi, ho marca la llei de protecció de dades, és estrictament necessari accedir a totes les dades de salut d'aquesta persona que estan recollides en els informes clínics d'aquesta persona, perquè si al final només estic analitzant el que fa referència a la medicació i als ingressos per fractura de coll de fèmur, perquè he de conèixer altres dades de salut, com per exemple altres problemes de salut, hàbits saludables, etc. I d'altra banda, ja no és només si he d'accedir a tota la informació, sinó si no hi hauria una manera de fer-ho sense tenir que accedir a informació d'aquella persona coneixent noms, cognoms i dades personals. Això és el que recomana la llei de protecció de dades, que només s'accedeixi a informació amb dades personals quan és estrictament necessari i quan no hi ha altres mitjans. Com hem vist, anonimitzar la informació amb aquest programa que ha posat en marxa el departament, pràcticament el número de vegades en què és necessari accedir a dades personals de salut per fer un estudi és mínim. Bé, hi ha un segon exemple, crec que no val la pena comentar-ho massa, però seria un estudi dels anticoagulants en l'hemorràgia intracranial i aquest estudi que es va fer en temps menys d'un any, si s'hagués de fer per tota la cohorta amb les 140.000 persones que entraven en l'estudi, haguessin estat entre 9 i 10 anys per fer l'estudi, és un cas més exagerat. Bé, tota la comunitat científica està d'acord amb això, és evident, hi ha recomanacions a nivell de les principals revistes i publicacions. La Comissió Europea, això també és important perquè l'agència es mou en l'àmbit de projectes europeus competitius, com tots els centres de recerca amb els que col·labora. La Comissió Europea és una de les 5 recomanacions en el seu document de Redesigning Health per l'Horitzó 2020 i concretament aquesta és reutilitzar la informació de salut per tot això que acabem de comentar, millorar l'accés a la informació, transferir els resultats de la recerca a la pràctica clínica, facilitar que els investigadors bàsics tinguin més accés a informació de l'estat de salut de la població, creant cultura de transparència i millorar els serveis sanitaris, benchmarking. Una vegada més, la reutilització de la informació millora la qualitat de l'atenció, perquè una millor recerca i una millor translació a la pràctica clínica millora l'atenció rebuda, facilita l'obtenció per part dels centres de recerca un millor posicionament per aconseguir fons competitius en projectes europeus, s'accelera la innovació i també tenir un millor anàlisi, un millor coneixement de com està funcionant el sistema facilita la planificació i la gestió. Hi ha alguns problemes o alguns inconvenients que s'han d'establir clarament en tot aquest procés perquè, si no, ja estaria fet això i seria molt més senzill i aquest programa no hagués portat el debat que ha portat. El principal de tots, a part de la finalitat i la proporcionalitat, és a dir, no facilitar més informació que l'estrictament necessària, el principal de tots és la seguretat de la informació i la protecció de les dades, que és on està el debat ciutadà aquí i a molts països, que és com donem garanties als ciutadans, que són els titulars de la seva informació de salut, que aquesta informació no arribarà a terceres persones o organitzacions que faran un ús diferent del que s'ha establert aquí. Llavors, quin era el problema a Catalunya? A part de tot aquest interès, aquesta problemàtica o aquests beneficis que són comuns i que tots els investigadors i tots els planificadors voldrien tenir accés, quan baixem a Catalunya, quina és la problemàtica que tenim? La problemàtica és el sistema de salut a Catalunya, tenim accés a molta informació, però els centres de recerca o els projectes d'innovació, quan volien accedir a determinada informació, per exemple, per fer un estudi sobre diabetis, tenien que anar a interlocutors a diferents llocs, a l'Hospital Clínic per veure ingressos, per exemple, a determinats CAPs de l'Institut Català de la Salut per fer el seguiment de la informació de primària. Això requeria un esforç per accedir a la informació als diferents llocs que hi ha, complementària a la que té el propi Departament de Salut, i que feia, per una banda, que fos necessari un esforç molt gran per part dels investigadors, que normalment estan acostumats a treballar en el seu àmbit, en el seu hospital, per dir-ho així, o en el seu centre de recerca, i d'altra banda, que com aquest procés és tan complex i tan dispers, és difícil donar garanties a tota la ciutadania que es farà bé a tot arreu per tota la gent que intervé.
És a dir, si, per exemple, un investigador vol fer un estudi, anonimitza les dades al clínic i agafa les de primària, anonimitza les de primària, i un altre ho fa d'una altra manera, i ho fa tanta gent, la possibilitat que hi hagi forats o que hi hagi alguna mala pràctica o que hi hagi alguna fuga d'informació és molt alta. Llavors, el que va fer el Departament de Salut és encomanar a l'Agència de Qualitat i Avaluació Sanitàries que faci de punt neutre per l'intercanvi d'informació entre les dades de salut i la recerca, la innovació, qui sigui que necessiti aquesta informació, més enllà dels propis responsables del Departament o el CatSalut, per fer-ne un ús, per reutilitzar aquesta informació, facilitar que es faci un ús a l'abast de més gent, per més centres de recerca, inclús per més investigadors del propi sistema de salut. Llavors, la funció que té l'agència és actuar com a hub, com a punt neutre, com a punt d'intercanvi d'informació entre totes les dades que s'estan utilitzant per assistència i gestió i la gent i facilitar la reutilització per la gent que vol fer estudis sobre aquestes dades. Bé, aquesta és la introducció. Llavors, el PADRIS està reflexit en aquest dibuix d'aquí, que és el que vam presentar fa una setmana, i on es presenta tot el circuit. Llavors, jo us comento una mica per sobre els diferents estadis, quines són les característiques del programa de reutilització de dades que posa el Departament de Salut, que posa en marxa el Departament de Salut. Començant per la part inferior a esquerra vostra, el primer que s'ha establert és aquí és un programa públic i per tant amb finançament públic. Aquest va ser un debat que va haver-hi durant molt de temps, durant quasi 2 anys. Si s'havia d'alguna manera de repercutir els costos de preparar la informació o no per les entitats o per les persones que volen tenir accés. Finalment s'ha optat perquè per la complexitat de la reutilització de les dades, una millor transparència en la gestió seria amb un finançament públic. Llavors, el primer es dirigeix aquí, no a tothom. Aquestes són les primeres preguntes. La indústria farmacèutica té... No. El programa, que està penjat a la web de l'agència, el document sencer que ha estat consensuat amb el Parlament i amb tots els agents del sistema, està adreçat a centres de recerca CERCA del Departament de Salut, a centres de recerca adscrits a hospitals i centres de primària i sociosanitaris, per tant, al Siscat, públics i sense ànim de lucre. Per tant, tots els agents del sistema de salut, públics o sense ànim de lucre, tenen accés a la informació preparada per ser reutilitzada que facilita l'agència i les universitats públiques i sense ànim de lucre. O sigui, l'àmbit aquí va dirigit en el món més enllà del propi sistema de salut, per la recerca que fan recerca i innovació, són aquests àmbits d'aquí. Per tant, és un finançament públic, està adreçat a centres públics i /o sense ànim de lucre o sense ànim de lucre. Aquesta seria la primera característica. La següent característica, i ara me'n vaig a la part superior dreta, és quines dades són les que faciliten, quines dades té accés l'agència per posar-les a disposició de la gent que vol fer estudis. Són totes les dades del sistema públic de salut. Per tant, dades de sistema privat, per descomptat, no hi són. Són totes les dades que gestionen tant el Departament, el CatSalut o l'Institut Català de Salut, com els proveïdors del sistema de salut, clínics, Sant Pau, Mútua de Terrassa, etc. Per tant, és el conjunt de totes les dades, de tots els registres, perquè el Departament està habilitat per fer-ho i el que encomana a l'agència és que accedeixi a totes aquestes fonts d'informació per preparar-les per la investigació i per la innovació. I aquí, com està escrit aquí, això és com comentava abans, és informació estructurada, no estructurada, inclús informació que pot estar digitalitzada o no, perquè el concepte del fitxer de llei de protecció de dades és que és una entitat que conté informació sobre assistència, no té per què ser, no està fixat en quin suport, o inclús les imatges i tot tipus d'informació que es generi dintre del sistema públic de salut. Aquesta informació és a la que accedeix l'agència i estableix a l'hora de cedir-la
a cada un dels diferents interessats en reutilitzar-la, s'estableixen uns principis que assignen en un conveni estudi per estudi, que queden reflectits en aquesta fletxa que baixa per aquí. Hi ha uns principis ètics, és a dir, que quan es demana informació per un estudi de recerca o epidemiològic, es demana quin és el retorn que tindrà aquest estudi per la societat, si té una aportació perquè, per exemple, vol resoldre determinats temes en malalties minoritàries, que es considera que és un tipus de malalties que s'ha de potenciar la seva recerca perquè hi ha pocs casos i és difícil que es facin estudis sense accedir a aquesta informació. Per exemple, si són estudis que tenen un especial alineament amb el Pla Estratègic de Recerca del Departament de Salut, per exemple, en primària. Aquest any el PERIS està finançant especialment la línia de primària d'infermeria. Els estudis relacionats amb primària o infermeria també es tindran en compte que estan alineats amb les directrius del Departament en recerca. També es demana, a part d'aquesta justificació, que tots els estudis passin per un comitè d'ètica i investigació, és a dir, quan la gent proposa un estudi, quan es veu un estudi, prèviament s'ha de passar per als comitès que típicament es coneixen perquè fan les validacions dels assajos clínics de cada hospital, dient que efectivament aquella proposta compleix amb tots els requeriments de la llei d'investigació de recerca. Una altra qüestió important, quan un cop presentada la sol·licitud amb tots aquests requeriments, etc., és que dintre del programa PADRIS s'ha recollit l'opció, que sigui redundant, d'opt-out. L'opció d'opt-out vol dir que els ciutadans que, per les raons que siguin, creuen o no desitgen que la seva informació es reutilitzi per investigació, ho poden expressar al departament, a l'agència, a través de l'adreça del PADRIS, i llavors automàticament tots els seus registres s'exclouen de qualsevol cohort que ens demanessin per fer un estudi. Aquest és un altre dels debats que va haver-hi. En principi s'aplica un principi de solidaritat entre la ciutadania, de que aportar informació per la recerca és bo per tots, però per qualsevol tipus de raó, si alguna persona vol excloure's dintre d'aquest principi de solidaritat, doncs no hi ha cap problema, això ho expressa i queda exclòs automàticament de totes les cohorts. Aquesta és una de les avantatges de centralitzar la reutilització de la informació en l'agència, perquè si no, una persona que volgués fer opt-out ho tindria que dir a tots i cada una de les persones que estan reutilitzant la informació, que l'estan anonimitzant perquè el seu desig es pogués complir. Un comentari, estem a la part inferior dreta, sobre la governança de tot aquest projecte. Aquest també ha sigut perquè no hi hagin conflictes d'interessos, etc. La governança de tot aquest projecte del programa del PADRIS queda en l'agència l'AQUAS, i el màxim organisme de gestió d'aquest programa és el Consell d'Administració de l'AQUAS, que està, un president fins ara era l'Antoni Trilla, que nomena el Departament de Salut, i una composició d'experts i càrrecs del propi departament i del Servei Català de la Salut, que té un consell assessor, un consell científic, la pròpia agència, per la naturalesa de l'agència, i aquest mateix consell assessor serà qui farà la supervisió científica de tot el programa, i un comitè de vigilància, són 3 persones externes a l'administració, que vetllaran perquè es compleixin tots els principis ètics que s'han exposat aquí, perquè un altre dels compromisos de tot el programa és donar publicitat i transparència a tot el que totes les iniciatives de reutilització de la informació. És a dir, també hi ha el compromís, en aquest conveni que es signa amb els centres de recerca, per exemple, de que les sol·licituds d'informació seran públiques, estaran accessibles per tothom, tothom podrà saber quins estudis s'estan demanant, quins han passat el filtre, aquest embut que hi ha a la part inferior dreta, o sigui, quins han complert tots els requeriments i quins no, i també quin retorn tindrà aquest estudi, és a dir, fet l'estudi publicat o posat en Open Access o el que sigui, s'informarà tota la ciutadania de l'estudi pel qual es van posar uns mitjans públics, que era la informació de salut, quins resultats han tingut, on s'han publicat i quina contribució han fet i quin alineament tenien
amb les directrius del Departament de Salut. Bé, per últim, comentar només, i ens queden 10 minuts per si teniu alguna qüestió, perquè hi ha molts punts, comentar només el procés d'anonimització, que això també és important, perquè típicament hi ha s'entén per anonimització i moltes vegades es fa una anonimització que és feble en el sentit que s'eliminen només les dades identificatives que directament identifiquen a les persones quan es tracten en estudis de salut, adreça, nom, cognom, telèfon, DNI, totes aquestes coses. Però és important tenir en compte també que les recomanacions de la Comunitat Europea i els diferents treballs que hi ha al respecte i el que fem nosaltres també és un anàlisi estadístic del risc de reidentificació cas per cas. És a dir, s'avaluen totes aquelles variables, diagnòstics, per exemple, un cas que es facin un estudi sobre amputacions. Podem anonimitzar tot el que vulguem, però en poblacions de poc volum d'habitants, una persona que té una amputació d'un braç és fàcilment reidentificable. Ja podem haver eliminat dels registres el nom, el cognom, però si sabem la localització geogràfica i que és un amputat d'un braç, el risc de reidentificació és molt alt. Per tant, per cada estudi es fa un anàlisi estadístic de quines possibilitats hi ha de reidentificar aquella persona per mitjans indirectes. I segons el resultat d'aquesta anàlisi es replanteja la informació per l'estudi o es facilita el seu accés. I una altra qüestió és que tot aquest procés també s'ha d'entendre, això també ho hem explicat diverses vegades en diferents fòrums, que no es tracta d'una finestra per on arriba una petició de dades i després es venen a recollir la informació, sinó que aquest tipus de treballs, quan es fan treballant conjuntament amb els centres de recerca, perquè la definició de cohorts, en l'anàlisi de les variables, de les dades clíniques, etc., hi ha un treball conjunt continu entre les persones de l'agència que tenen coneixement i experiència amb aquestes dades i les necessitats dels centres de recerca. Això fa que el producte no sigui un paquet on hi ha dades a dintre, sinó el que es persegueix és aconseguir un estudi o la informació que necessita un estudi, que inclús moltes vegades fa la pròpia descripció estadística o els models predictius es fan amb tècnics de la pròpia agència. I jo crec que amb això, una mica anàrquicament, però hem fet el recorregut de tot el programa. El programa ha començat ja, es va presentar ja a la Facultat de Medicina, està en fase de desplegament, però ja s'estan rebent peticions i s'està començant a tractar peticions que ja teníem, inclús abans esperant que es posés en marxa formalment. I si teniu qualsevol qüestió, ara ho podem comentar. Jo crec que amb això hi ha una visió general de tot. Més qüestions en diferit, podeu consultar l'adreça web de l'agència o per l'adreça del PADRIS. Gràcies.